La 8a edició del Festival Internacional d'Orgue de Montserrat ha acabat aquest dissabte amb la nord-americana Kathleen Emerson, mestra de cor de l'Església d'Advent de Boston, que va interpretar obres de Bach i compositors del Nou Món. Emerson va oferir algunes mostres de la música nord-americana per a orgue, junt amb repertori clàssic de Bach i d'altres autors. La novetat de les creacions del Nou Món van fer descobrir noves sonoritats sota el guiatge d'aquesta singular organista. El FIOM 2018 ha volgut ser novament un homenatge a la memòria del pare abat Cassià, organista i músic rellevant que va morir el 12 de març de l'any 2008. Igualment, aquest certamen musical continua amb la voluntat de fer possible l'audició en l'orgue Blancfort d'alguns dels millors intèrprets de l'orgue de l'àmbit internacional.